Aquest Nadal compartim amor amb els nens del Mopi. Per complir-los a tots de felicitat i amor. Perquè aquest Nadal tingui molts regals i que tingui un bon Nadal. Aquest Nadal compartim amor per fer un món millor ajudant-nos els uns als altres de l'escola. Aquest Nadal compartim amor amb tots els nostres alumnes, perquè el que volem és que puguin treure el millor de si mateixos per poder-ho compartir i donar-ho als altres. Aquest Nadal compartim l'amor perquè els joves puguin aconseguir la seva vocació amb els estudis d'FP. En esta Navidad compartimos amor para no dejar solo a ningún corazón y hacer de esta una gran ilusión. Esta Navidad repartiremos amor para soldar nuevos vínculos, restaurar relaciones perdidas, para crear y ajustar objetivos de vida juntos. Aquest Nadal compartim amor pel benestar físic i emocional de tota la comunitat educativa de Jesuïtes al Clot, especialment per tot el nostre alumnat. Aquest Nadal compartim amor amb els infants i famílies que no tenen els drets bàsics assegurats. Desitgem que puguin trobar en el seu barri un lloc acollidor i segur on créixer amb majúscules. Aquest Nadal compartim amor amb totes les famílies de l'escola, sobretot amb aquelles que més ho necessiten. Aquest Nadal compartim amor perquè ningú li falti un plat sobre la taula.